Va a agafar récord. Alan, vinga. Va a agafar el récord. Va a récord. Ué. Vinga, som-hi. Esprintori. Molt bé. Molt bé, Esther. Molt bé. Sí, com sempre, eh? Com sempre que confon. Molt bé. 31. Segona femenina, molt bé. 38-35. Parla't un moment. Tercera femenina. Molt bé. Molt bé. Tercera noia.